Benvinguts al Friki Online, càpsula número 52. I anem a parlar d'un autor que també m'agrada molt, que és Bastien Vivés, el seu últim àlbum, amb Martín Cuenien, ajunt amb el guió, col·laboren tots dos en el guió, que es diu 14 de Julio, editat, com no, per Diàbolo Ediciones, que és l'editorial que està portant tota l'obra d'aquest autor a l'estat espanyol. És un autor molt potent i molt particular, també. El seu dibuix és un dibuix minimalista, molt realista, però que amb els silencis i les expressions, amb poques línies, les línies que posa són les justes, les que han de ser, per demostrar-nos les actituds, sentiments i reaccions dels personatges. De què va 14 de Julio? 14 de Julio és una història realment senzilla i complexa al mateix temps. És una història costumbrista 100%, on un home, un pintor ja d'avançada edat, prim i poca cosa, va a un poble de la campanya francesa amb la seva filla menor d'edat i perquè mort la seva dona va morir en un atemptat terrorista. Va a aquell poble pues a retre homenatge i a recordar la dona i també a veure una mica el camp i altres coses que anirem veient a dins de la història. Amb això es troben, ja només entrant al poble, un jove policia que està molt ficat en el cos, molt interessat, que se li ha mort el seu pare fa relativament poc i que crea un vincle visual atractiu cap a aquesta noia menor. Tot això explicat amb una subtilesa realment brillant i amb un ritme pausat, però que almenys al mateix temps et va tensionant, molt, molt, molt ben portat. En aquest triangle hi posarem un quart personatge, que seria la companya del policia, realment enamorada d'ell, que ell no li acaba de fer cas. Tots aquests personatges s'envolten a les proximitats del 14 de juliol, on es fa una festa en aquell poble i, a més, hi ha l'atenció dels atemptats terroristes a tot França. Un còmic que sembla un tel de seda, però que ens amaga les maldats humanes, les perversions i els intríngulis d'una societat realment complexa com és la francesa en aquests moments i dividida i amb molta falsetat per tots cantons. És una obra espectacular dintre d'aquest estil de Vivier, un estil que ja us dic que és un estil pausat però que no et deixa estar al còmic, és un estil amb un ritme que va avançant, qui et va enganxant i et va portant cap a aquest final que realment està molt bé i que és una final molt ambigua on et deixa molts dubtes reals. Cadascú, que el que fa Vivier també és que el lector jutgi i decideixi per on va la història. És això, és una capa de seda embolcallant un tou de merda. Molt recomanable, 14 de Julio, la nova obra de Bastien Vivés amb Martín Cuenien, qual no coneixia i que col·labora en el guió. Diàbolo Ediciones, seguim amb aquesta feina que estan fent molt bé de publicar totes les obres d'aquest autor en el nostre entorn. Salut i seguim llegint còmics. Veiem!